Bé, anem a fer avui l'explicació dels instruments del període clàssic i abans de començar, bàsicament, vos conté, bueno, ara dic que el que fica el llibre, però bàsicament podríem dir que d'aquesta organologia dels instruments del classicisme, el fet més destacable possiblement siga la irrupció definitivament ja del pianoforte com a instrument un poquet de referència a l'hora pues, fonamentalment de composar i després ja veurem també que com a element bàsic dels instruments de la música de cambra. Va ser l'instrument de teclat que a partir d'aleshores va ser l'instrument de referència. Evidentment el pianoforte del classicisme no és el piano d'avui en dia, però sí que se li assembla molt. I algú em preguntarà, bueno, quina és la diferència fonamental entre el pianoforte i el clavecí, que és l'instrument que un poc predomina al barroc? Pues, fonamentalment, la principal diferència és que per primera vegada la persona que executa el teclat una peça amb el pianoforte va poder regular la intensitat del so que produís. És a dir, que en el clavecí tu era independent en quina força apretares la tecla o les tecles, el so sempre va sonar exactament igual en quant a intensitat. Per contra, amb el mecanisme de... bueno, primer, amb el fet de que l'instrument siga de corda colpejada i no de corda pinçada, i segon, amb el mecanisme de masellets que s'instaura en aquest instrument, pues el que es va aconseguir bàsicament és que jo puga en la mateixa tecla, regulant la pressió que faig a l'hora d'apretar, aconseguir sons més forts o més febles. I això, des de luego, va possibilitar, sobretot, l'ús de l'instrument en la música de cambra, que recordem és la música que més es gasta en l'època. És a dir, que nosaltres avui en dia la percepció pot ser que estigui un poquet distorsionada pel fet de que, clar, quasi tota la música que escoltem d'esta època és música orquestral, però en aquella època recordeu que per a escoltar una orquestra hi havia que pagar diners i quan més gent estiguera tocant, evidentment més diners hi havia que pagar. Aleshores eren molt més freqüents els concerts amb grups reduïts, és a dir, amb grups de cambra, que no amb grups orquestrals. I evidentment en els grups reduïts el piano era un poquet el que feia el paper de l'orquestra. Per això us dic que este seria un poquet el fet més destacable. En quant a instruments, ara després anem a passar fer un xicot de repàs al que es diu el llibre, el que més destacaria és que l'orquestra, a poc a poc també es va fer un poquet més gran, incorporant nous instruments i establint-los com a base de l'orquestra. Ja no va ser únicament el grup d'instruments de corda, sinó que se van afegir prou instruments, sobretot de vent fusta, majoritàriament. Val? I després pues sí que la millora tècnica en alguns instruments i fins i tot el naixement d'alguns, com per exemple el clarinet, que sí que és cert que tenia un precedent en el Salomó, però realment quan naix i s'incorpora a la música orquestral i també de cambra és en aquesta època, fonamentalment amb Mozart, encara que Haydn també ja el gasta. Bueno, doncs anem a veure el que ens diu el llibre, així que eh, passe a projectar el llibre. Bé, aleshores obrim el llibre per la pàgina 70 i anem a veure quins són aquests instruments que s'utilitzen en aquesta època. El primer que es trobem en la pàgina, com sempre, és l'esquema en què dividim els instruments en aquest classicisme en les tres famílies, corda, vent i percussió. Bé, no n'hi ha massa novetats respecte al barroc, és a dir, que la base dels instruments ve a ser la mateixa, però sí que incorporem algun instrument de percussió, algun instrument de vent fusta i fonamentalment, això és el més destacable, un instrument de corda percutida, el pianoforte, que esdevindrà, sense cap tipus de dubte, en el rei dels instruments. Ara després, quan arribem, es parlen un poc més de detall del pianoforte, però que diguem que el que passa és que l'instrument de tecla que predominava en el barroc, que és el clavecí, tenia el problema de que no podies regular la intensitat al apretar amb més o menys força les tecles. Però bueno, esta mancança que tenia aquest instrument i que impedia fer regulacions d'intensitat, l'anem a trobar en el pianoforte. Després ho explicarem en més detall. Bueno, així tenim una imatge d'una de les agrupacions més habituals del classicisme, que és el quartet de corda. Després en el vídeo que us explicaré apareix l'instrument, apareix l'agrupació, perdó, i parlarem més detall d'això. I el text diu ja el següent. Des del 1750, l'orquestra s'estableix de manera similar a l'orquestra actual, encara que en nombre una mica més reduït, de manera que el conjunt d'integrants de l'orquestra va passar en aquest període d'uns 30 durant la primera meitat del segle
a 50 o 60 durant la segona meitat. Bé, dues puntualitzacions. La primera, eh, jo crec que és un poquet excessiu el número de 30 músics en l'època del barroc. Lo normal, com ja veig en els vídeos, era entre 15 i 20 músics. Sí que és veritat que les orquestres d'avui en dia, quan interpreten la música del barroc, solen ampliar un poquet el nombre i sí que s'està en torn als 30 instrumentistes, però lo normal en aquella època era entre 15 i 20. Val? Després, l'evolució diu així que es porta 50 o 60 músics, jo diria més 50 que 60, en la segona meitat del segle. Les orquestres de Haydn i de Mozart aproximadament tenen aquest número. L'altra precisió que volia fer és que si no ho fique, però diguem que a més d'un augment en el número dels instruments de l'orquestra, també hi ha un augment en la diversitat o en els diferents timbres que trobem en l'orquestra. És a dir, se van incorporar no només més instruments, sinó a més tipus d'instruments, fonamentalment dins de la família del vent, també en fusta com vent metall. Ara ho veurem, val? Bé, diu així que l'orquestra se solia col·locar dividida en dos grups oposats, una a cada banda de l'escenari, amb els músics situats cara a cara, i la formació orquestral habitual de l'època era aquella en què apareixien els instruments de la família del violí, oboès, fagots, flautes, trombó, trompetes, trompes, clarinets i dos timbals. Bueno, especifiquem alguna cosa més així. Bé, en quant a la col·locació, pues, sí que és veritat que n'hi ha una tendència en algunes orquestres a situar els instruments de corda oposats uns a altres, de tal forma que els violins primers estan a l'esquerra, els violins segons estan a la dreta, les violes estan oposades als violoncels i després els contrabaixos estan al fons. Val? No sempre és així, aleshores jo tampoc incidiria molt en el comentari. I per lo que fa als instruments de la família de l'orquestra, cita la família del violí, cuidado que la família del violí és el violí, la viola, el violoncel i el contrabaix. Estos serien els instruments de la família del violí que jo no haguera ficat això, sinó que haguera ficat els instruments de la família de corda fregada. Però bueno. Després, pel que fa als instruments de vent, tenim el vent fusta, amb oboes, fagots, flautes i clarinets, no sé per què clarinets s'ha ficat així, i dins de la família del vent metall tenim trompetes i trompes. El trombó, eh, en música instrumental, es gasta quan acompanya música vocal perquè està doblant les veus masculines, perquè la tessitura del trombó casa amb la tessitura dels tenors i dels baixos, val? Però en lo que són peces instrumentals, el primer que ho gasta és Beethoven i és al segle XIX. Així que jo tatxaria lo del trombó, i no es tindria en compte. I sí que és veritat que s'incorpora com a instrument de percussió els timbals, que ja es gastava en el barroc però de forma esporàdica. I en aquesta època pràcticament en totes les orquestres en totes les peces orquestrals ja van aparèixer els timbals. Bé, passant ja instrument a instrument, val? Diu que dins de la família de la corda, en corda polsada, trobem la guitarra, instrument habitualment emprat, i l'arpa, encara que abandonada al Renaixement, reapareixerà de forma brillant gràcies al seu perfeccionament tècnic que en el futur la dotarà de 7 pedals permetent realitzar totes les notes de l'escala. Bueno, anem a explicar això. De tots els instruments de corda polsada que es gastaven al barroc, doncs ja molts desapareixen. No és que desapareguen del tot, però el seu ús doncs, és residual. Aleshores, de tots els instruments de corda polsada que es gastaven, els dos que van a continuar van a ser, com diu així, la guitarra i l'arpa. I la seva presència va ser més habitual en la música de cambra que no en la música orquestral. En la música orquestral alguna vegada podem trobar algun arpa en les orquestres, però va ser una cosa molt ocasional i la guitarra, des de luego, no va gastar per les orquestres. Val? El que diuen així de l'instrument habitualment emprat i el de l'arpa que encara que ha anat al Renaixement, pues, ho diu perquè sí que és veritat que l'arpa al llarg del barroc pues, pràcticament sembla que vulgui desaparèixer, però el classicisme torna amb força, val? Mentre que la guitarra és un instrument que no ha perdut aquesta continuïtat que portava des del Renaixement. Val? Però bueno, tampoc en feu massa cas en això. Sí que destacar, com diu així, la novetat tècnica de l'ús dels pedals que possibilitarà que l'arpa puga fer modulacions, és a dir, puga canviar de tonalitat sense necessitat de majors problemes que apretar un o un altre pedal. Això li donarà uns recursos a l'arpa que
farà que es pugui gastar més del que es gastava. Però bueno, quedem-se la idea de que de corda polsada el que es gasta és la guitarra i l'arpa. Això ja me conformo. En quant a la corda percutida, esta seria un poquet la gran novetat de l'organologia del classicisme, i és que, com diu així, el clavecí barroc passa a ser substituït de forma progressiva pel pianoforte, instrument de tecla i antecessor del futur piano, inventat el 1710 per Cristòfori amb una sèrie de martells de fusta que colpejaven les cordes i que permetien a l'intèrpret graduar la intensitat del so exercint més o menys pressió sobre les tecles. Bueno, el pianoforte, que és aquest instrument d'ací, és una evolució del clavecí on el que es fa és substituir les pues que pinçaven les cordes per aquests macellets. Aleshores, què s'aconsegueix amb això? El que s'aconsegueix és que en funció de la força en la qual tu colpeges la tecla, el ressort fa que el macellet colpege amb més o menys intensitat la corda i, en conseqüència, el so que es produeix que siga més o menys fort. I aquest és un aspecte revolucionari perquè per primera vegada va permetre als instrumentistes de tecla poder graduar la intensitat d'allò que estan tocant. Això, sobretot, es va notar moltíssim, moltíssim en la música de cambra, que pues, d'alguna forma feia que els matisos que podia aconseguir-se en els instruments de tecla sigueren molt, molt limitats. Les possibilitats, evidentment, van ser molt grans i pràcticament tots els compositors, una vegada superada aquesta primera fase inicial, en la qual sembla ser que l'instrument pues, no acaba de sonar del tot bé, pues, se passa definitivament al pianoforte. L'instrument s'inventa en 1710, val? Aleshores, en el barroc, que és aquesta època, sí que no es va gastar massa. És molt celebrada l'anècdota de Bach, perquè Bach passava per ser el millor instrumentista de tecla del moment en el barroc, que Cristòfori li fa arribar un pianoforte amb tot el que comporta això, és a dir, havia que transportar-lo a on estava Bach, que en aquella època els transports no eren senzills, un instrument pesat, delicat i demés, va? Única i exclusivament per obtenir l'aprovació del gran geni. Però el ben cert és que quan Bach prova el pianoforte ho rebutja perquè no li agrada la sonoritat que tenia l'instrument. És veritat que la sonoritat de l'instrument no era la millor, fins i tot en aquesta època del classicisme pues, veurem que tècnicament encara ha de millorar, però el ben cert és que una vegada mort Bach en la següent generació, la del seu fill, Carl Philipp Emanuel, pues ja s'ha adoptat el pianoforte. I a partir d'ahí, pues, Haydn, Mozart, per supost Beethoven, pues ja no pensaran en un altre instrument de tecla quan escriuen. Val? Bé, de corda fregada, poqueta cosa a dir, perquè bàsicament la base ja s'havia aconseguit. Recordeu que estiguérem parlant en el barroc de Stradivarius, d'Amati, de Guarnieri, i digueren que eren els millors constructors d'instruments, els millors luthiers de la història, val? I pues això, diu així que provenents de l'antiga família dels violins barrocs, en aquest període s'estableix l'actual divisió en violins primers, violins segons, i després violes, violoncels i contrabaix. La novetat, pues que s'estandaritza l'ús de dos veus de violins en l'orquestra, i poqueta cosa més. En quant a la família del vent, diu que als oboes i a les flautes travesseres els afegeix l'ús regular del fagot, que sí que es gastava en el barroc, però diguem que no amb identitat pròpia. El fagot es gastava com a instrument que doblava la veu que feia el baix continu. Generalment era la que feien els instruments greus de corda, violoncel i contrabaix, o el clavecí. Pues, bueno, el fagot normalment doblava aquesta veu i, disculpeu, en el classicisme el que passarà és que d'alguna forma s'independitzarà i ja tindrà la seva veu pròpia. Val? Com a altre fet destacable, diu que en aquesta època sorgeix un nou instrument, el clarinet, per al qual molts compositors compondran obres en què és l'instrument solista. Bé, el clarinet té una sonoritat molt particular, una sonoritat molt dolça, molt diferent a la de l'oboe i a la de la flauta, i és una evolució d'un instrument del barroc que era el Salomó. En aquest cas, el clarinet va ser un instrument que aportarà moltes coses a l'orquestra i, sobretot, serà molt apreciat per alguns compositors. Jo destacaria d'aquesta època especialment a Mozart, que té un quintet per a clarinet que és una delícia, té un concert per a clarinet que és meravellós, jo crec que és el millor que s'ha escrit en la història per a aquest instrument, i també té moltes obres de cambra per a agrupacions en les quals intervenia o bé el clarinet o bé el corno di bassetto, que és una evolució del clarinet.
Bueno, en quant al vent metall, doncs seguim en la nostra trompeta sense pistons i la trompa sense pistons, a tots els problemes que això comporta, és a dir, la impossibilitat de fer melodies d'una forma habitual, val? I diu que en ocasions es gastava el trombó. El trombó es gasta, com he dit abans, quan s'està fent una obra sinfònico-coral i el que fa és doblar a les veus. És a dir, les veus masculines normalment estan suportades en l'orquestra per un trombó que està fent aquestes veus. Però de forma autònoma en la música instrumental el trombó només apareixerà a partir de la tercera sinfonia de Beethoven, que si ho recordem és la que marca l'inici del romanticisme. O sigui que no consideraríem el trombó com a instrument habitual de l'orquestra del classicisme. En quant al vent mix, doncs continuen citant l'orgue de paret, que també es va gastar però fonamentalment ja en la música religiosa, i l'harmònica. L'harmònica la veritat és que es gasta poc, però bueno, ja han ficat així, doncs la considerem. En quant a la percussió, hi ha un instrumental molt divers que prové d'èpoques anteriors, al igual que els timbals, però ara amb la novetat de ser usats com a element de precisió rítmica i afinats en tònica i dominant. Dit d'una altra forma, que els timbals que ja es gastaven en algunes composicions orquestrals en el barroc, en el classicisme ja es va generalitzar el seu ús en l'orquestra, fonamentalment perquè, a més d'aportar ritme, ens aporta un suport harmònic, per això el que diu d'afinats en tònica i dominant. Normalment els dos timbals, un estava en una nota i l'altre en l'altra, aquestes dues notes són d'alguna forma les que reafirmaven les diferents possibilitats en quant a acords que presenta una tonalitat. Val? Quan volien donar-li un altre timbre, doncs el que feien era recórrer a altres instruments. Diu així que per aconseguir un color tímbric és habitual usar platerets i triangles. Alguna vegada també el trombó, la pandereta podria ser alguna vegada, però són molt comptades les ocasions en les que això passa. Així, molt coneguda és la Sinfonia Militar de Haydn, en la que sí que es fa un ús notable d'aquests instruments. Bueno, i bàsicament això és el que tenien que contar respecte als instruments, perquè això simplement el que fa és fer un xicotet resum. Ara anem a veure el vídeo dels instruments del classicisme i continuem d'explicar un poc més. A veure si... Vale. El primer, més que un instrument, així parla d'un grup d'instruments, el quartet de corda, ja veurem que aquesta agrupació, la del quartet de corda, va ser un poquet l'agrupació de referència en la música de cambra i se va gastar moltíssim en aquest període. És veritat que també se gasten duos, es gasten trios, també quintets, però l'agrupació preferida és esta, la que està formada per dos violins, una viola i un violoncel. Val? De fet, és la base de la composició orquestral en moltes ocasions. D'acord? Bueno. Una molt complicada, dos violins, pues d'alguna forma li donen un poc de preeminència a la part aguda. Val? Llavors dic que s'ha de gastar moltíssim. Ja parlarem quan parlem de formes instrumentals, que és una forma molt important de quartet de corda. Bé, com a instrument de corda puntejada, doncs citem l'arpa. Es tocava a soles o de vegades acompanyada d'altres instruments molt freqüents, els duos de flauta i arpa, per exemple, i si tot Mozart un concert per a flauta i arpa. Val? L'instrument novedós, que és el clarinet, una evolució de Salomó barroc, bé, les peculiaritats d'aquest instrument que estem veient és que és un clarinet d'època, un clarinet del classicisme, perquè vegeu que les claus estan fetes de fusta, és una cosa molt curiosa, i que apenas té claus, s'incorporaran, l'instrument se perfecciona al llarg del romanticisme, però este serà un instrument del classicisme. Hi ha que dir que Mozart era un amant de l'instrument, li encantava molt, i a més d'un concert espectacular per a clarinet, que jo us recomano que escolteu, perquè és una delícia, el Kegel 622 en la major, val? Pues, té un quintet molt bonic també i té molta música de cambra per a clarinet. De fet, sembla que és un duo per a viola i clarinet. Vale? Bueno, l'instrument de referència, que és el pianoforte, anem a escoltar-lo. Vegeu com sona un poquet així com metàl·lic, és a dir, que se nota que és un instrument d'època, és un instrument de l'època de Mozart, i se nota que no té la sonoritat del piano.
tampoc és el clavecí, però sí que són un poquet mecànic i possiblement per això serà perquè per la qual cosa pues, Bach en la seva època, jo imagino que els pianos de Bach encara sonarien pitjor, pues no li va agradar molt l'instrument. Vale? Bueno, escoltem. També com a curiositat, aquest instrument que està tocant la xicona i crec que l'altre que després veurem també, les tecles estan en colors inversos, perquè en l'època se gastava així, és a dir, les tecles negres eren les que se gastaven per a les notes naturals i les blanques per a les notes alterades. Això però com que aquest instrument ja sona molt millor, no sona tan metàl·lic, este és de l'època de Beethoven, és a dir, han passat pues, aproximadament, calculem, uns 20 o 30 anys entre un i altre, i el mecanisme ja s'ha perfeccionat, està molt millorat, d'acord? Sembla que bueno, ara ja per acabar incorporen dos instruments de percussió que la veritat pues, llavors dic que no té massa sentit. És veritat que són instruments que se gasten en l'època però se gasten molt puntualment. Però bueno, ja que els citen, doncs escoltem. Els plats. Curiós perquè els plats encara l'opció del pla suspès, per cert, esta música que estava sonant no és del classicisme, sinó que és del romanticisme, és d'Edward Grieg, val? Bueno, el que us dia, que els platerers s'utilitzen entrexocant-se. No s'havia ideat la solució del pla suspès que s'incorporarà en el romanticisme com un efecte més de so. Val? Espectacular el concert i un altre instrument que també es gasta per a donar color, que és el triangle, pues que bé, que sí, que molt bé, però que tampoc es gasta molt en l'època. I des de luego no es gasta tocant el xic este que està fent una demostració. ¿Vale? Normalmente el triangle es gasta apoyant-lo, val? O sea, deixant-lo reposar sobre una corda per a que l'instrument ressone més, val? Tinga més ressonància, perquè si tu el suportes en el dit com està fent este xic, el so se talla enseguida, entonces per això fa falta fer tants tocs per a que soni, val? Pues bueno, en principi això és el que ens ensenyen sobre els instruments de classicisme i tampoc n'hi ha molta cosa, més cosa. Val? Pues bueno, deixem així l'explicació i ja està, continuem un altre dia.